jo sempre he pensat que la nuditat hauria de ser un tema més lliure. I penso que si no és lliure és a causa justament de la repressió sexual que hi ha. Llavors vaig inventar nuditisme, que en realitat seria nudovestidisme, és a dir, ves com vulguis i tolera tothom com vulgui anar. El que estem defensant és el dret a la lliure indumentària. No crec que el fet de que anem tot el dia despullats això ens faci més lliures, penso. Estem en una societat amb la qual, davant de qualsevol problema de salut, el que busquem és una solució ràpida, busquem la pastilleta que ens solventi el problema que tenim en aquell moment, en lloc de fer-ho d'una altra manera, com pot ser canviar d'hàbits, com pot ser altres sistemes de control que ens ajudin a trobar l'equilibri d'una altra manera. Una mica seria això. Ètica, si volgués fer una distinció, em retrau més a les qüestions professionals en el meu aspecte, no? L'ètica en l'exercici de la medicina, per exemple, no? No es parla de moral en l'exercici de la medicina. La moral jo la veig com més lligada, com més utilitzada des del punt de vista cultural, educacional, no? El que ara moralment és correcte, uns anys enrere no era correcte, no? L'ètica és algo que és més profund, més d'un mateix, no? No vulguis pels altres el que no vulguis per tu mateix, no? I això és algo que normalment oblidem, no? És una societat molt individualitzada, molt egoista, i aquests principis bàsics educacionals, que no crec que siguin dolents, penso que potser faltaria una mica aplicar-los més. L'ideal seria això, que cadascú es pogués autocontrolar amb totes les coses, no? I saber exactament els llocs on està, què és el que pot fer per que puguin molestar els altres o que li impedeixin la pròpia llibertat, no? Clar, això és una cosa com bastant complicada amb les societats nostres, no? Amb les quals hi ha gent de totes les cultures, hi ha gent de tots els nivells educatius, hi ha gent de diferents estaments socials, de diferents amb una base educacional totalment diferent. Aleshores, com coadjuvar tot això, com poder-lo mantenir en un equilibri? Home, és una cosa per mi bastant impossible, no? Per això, una mica, les societats s'agafen el dret que tenen ja adquirit de molts anys de regular els altres la vida, no? Probablement en una societat més autocrítica, més lliure, més independent, més autogestionada, i que cadascú sabés més això, no faria falta prohibir tant les coses, penso jo. Potser la vigilància jo crec que d'alguna manera ha d'haver-hi, no? Perquè ningú garanteix que la gent sigui capaç d'autocontrolar-se, no? De fet, socialment, educacionalment, hi ha molta gent marginada que, evidentment, d'alguna manera atenta contra els altres, no? Potser és una vigilància que ha de ser més una tutela que una vigilància, no? El fet de sentir-te sempre vigilat, això no et dona una idea ni una sensació de llibertat. L'espècie humana ha estat molt antropocèntrica i s'ha muntat la Terra, que era el centre del món, i ell era el centre d'aquest món a la vegada, no? En realitat, si estem contaminant i destruint el clima del planeta, etc., estem anant contra nosaltres mateixos i no fem d'espècie intel·ligent. Exacte. Perquè l'espècie intel·ligent mantindria bé, l'espècie intel·ligent col·laboraria, l'espècie intel·ligent no destruiria el seu mitjà ambient.